S'ha acabat. En Freezer ja l'ha guanyat. Per mi li ha pres la voluntat de lluitar. Vinga, va, no puc deixar que et rendeixis després d'aquest cop mal donat, perquè el teu malson tot just acaba de començar. Hi ha tantes coses horribles que encara et vull ensenyar. Què et sembla? Ja et comences a penedir de la bogeria de voler-me desafiar? O t'haig de recordar el teu lloc com a inútil mico de l'espai? Pensava que tu eres diferent, que em podria ser útil. Et vaig protegir, et vaig donar un tractament especial. I mira com m'ho pagues! Si t'haguessis mantingut fidel, hauries viscut sense conèixer la misèria.